J. Arnaiz patrocina el informativo de Telesafor. Es compleixen 10 anys del famós tornado que afectava Gandia en l'inici de les Firifestes. La Generalitat dona llum verda al nou pla d'emergències de Gandia davant fenòmens atmosfèrics. Gandia tindrà la primera promoció d'habitatge públic de la Generalitat Valenciana en una dècada. Avui fa just 10 anys del famós tornado que arrasava part del recinte firal i que realitzava diverses incursions pel centre de la ciutat de Gandia, entre elles en la zona de la plaça Prado. Un tornado de xicotetes dimensions, si el comparem amb els seus germans que es reprodueixen cada any a l'altre costat de l'Atlàntic, però que en aquestes latituds ens sorprenia per la seva força i la rapidesa amb la qual es produïa este fenomen. Per la importància del succés, recordem de manera especial esta efemèride. Llavors era una novetat, encara que ara ja comença a convertir-se en habitual en aquestes dades. Això sí, en aquell moment era el primer d'una llarga sèrie que ha tingut el seu últim episodi este mateix any, en el Medusa Festival, a Cullera, on inclús produïa un mort. No obstant això, també a Gandia, en l'any 2021, tornava un d'estos esclafis tèrmics, encara que en aquella ocasió només tirava un dels elements del parc d'atraccions de Gandilàndia i que per poc no va acabar en desgràcia, ja que no s'hi trobaven persones. Vents huracanats que l'alcalde en aquell 28 de setembre de l'any 2012, el popular Arturo Torró, batejava com a turbonado, una paraula que va copar els titulars de la premsa local en aquells dies. Que dar nosotros gracias y decir, y antes lo comentábamos con uno de los compañeros, que bueno, pues esto ha sido un milagro, porque si realmente no viene acompañado de esta carga de agua, tendríamos la feria llena de gente. Les autoritats posaven nom al nou fenomen, mentre els més afectats pel succés no eixien de la seva sorpresa en observar l'impacte del vent huracanat. Precisament el president de l'Associació de Firers de la Comunitat Valenciana, Pep Esteban, responsable de les atraccions que cada any es munten al Parc Ausias Marc, es mostrava impactat pel que s'havia produït en els seus negocis, uns danys que xifrava entorn al 70% del total de les atraccions. Una desgràcia que podia haver estat major, i és que si el recinte firal hagués estat obert en aquell moment, sense dubte s'hagués parlat de morts. Una força de la naturalesa amb un impacte terrible que, per desgràcia, ens pot tornar a visitar. El meteoròleg Jordi Pallà així ho ha indicat, ja que no descarta que este fenomen torni a reproduir-se a la Safor. 10 anys d'este fenomen. Però què ha fet l'Ajuntament de Gandia? Ha actualitzat els protocols de seguretat per atendre circumstàncies extremes i inesperades com els esclafits tèrmics? Doncs la resposta és sí. I és una notícia que els avança Telesafor. L'Agència de Resposta davant les Emergències de la Generalitat ha donat llum verda al nou pla d'emergències de Gandia. Ahir mateix donava el beneplàcit a les línies d'actuació que han de seguir els equips de seguretat i forces de l'ordre a Gandia per a fer front a fenòmens atmosfèrics cada vegada més extrems i habituals. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, així ho ha avançat a Telesafor. Fins i tot ha indicat que el següent pas és que el document s'aprove en sessió plenària, un tràmit que s'executarà abans de que acabi el present any. Estem fa mesos tramitant un nou pla d'emergències de l'Ajuntament de la ciutat de Gandia que actualitza tots aquests fenòmens nous, que actualitza les noves formes de resposta que els nostres equips de seguretat i les nostres forces de seguretat sempre coordinades tenen. Ahir mateix el pla d'emergències de Gandia nou va rebre el vistiplau tècnic de l'Agència de Resposta a les Emergències de la Generalitat i del que es tracta ara és de donar el següent pas, que passi per el plenari de l'Ajuntament, que el plenari de l'Ajuntament aprovi el nou pla d'emergències de Gandia. El socialista assegura que la premissa bàsica del nou pla d'emergències de Gandia és anticipar-se al fet concret, prevenir i evitar riscos innecessaris. En definitiva, saber què fer en cada moment i tenir professionals que sàpiguen com plasmar-ho en la realitat. El que es tracta és anticipar-nos a les emergències, insistir molt en la prevenció. Nosaltres sabeu que en totes les grans aglomeracions, sempre que hi ha concentracions de persones o davant de fenòmens atmosfèrics extrems, i cada vegada ho són més, sempre insistim en els protocols de prevenció i també resposta, i responguen bé a les adversitats. Respondre bé vol dir que també davant fenòmens inesperats o davant de fenòmens imprevistos l'Ajuntament sempre tinga capacitat de reaccionar i sàpiga com fer-ho i tinga professionals que sàpiguen fer-ho. L'alcalde de Gandia s'ha pronunciat al respecte dels anuncis realitzats ahir en el debat de política general de les Corts per el president de la Generalitat, Ximo Puig, i que feia referència a diversos assumptes que afecten a la ciutat.
La màxima autoritat de Gandia, José Manuel Prieto, ha indicat que en el mes d'octubre està prevista la instal·lació de les 5 primeres empreses o start-ups vinculades al districte digital de la capital de la Safor. El president Puig confirmava ahir que Gandia serà la seu d'este nou conglomerat d'innovació empresarial i sanitària, l'únic de tota la Comunitat Valenciana. De moment són 5 les mercantils que s'hi situaran en l'espai provisional habilitat a Grau de Gandia, al costat del campus de Gandia, però l'alcalde Prieto ja apunta que vindran moltes més. Al llarg del mes d'octubre, ja puc anticipar que al llarg del mes d'octubre, quan s'instal·laran les primeres 5 empreses en la nostra ciutat del districte digital, en aquesta ubicació provisional del recinte en el Grau junt a la universitat. Que hi hagi 5 primeres empreses vol dir que hi haurà més, que hi haurà una aposta continuada per innovació en salut i creació d'una ocupació de qualitat. Prieto també ha valorat els altres dos anuncis de Puig referents a Gandia, com ara la licitació de l'estudi informatiu del tram Gandia-Dénia a novembre o el nou centre d'FP que se situarà en el sector Beniopa-Passeig. Els anuncis del president passen, ho sabeu, per la licitació en el mes de novembre de l'estudi informatiu del tram Gandia-Dénia. És una infraestructura bàsica per a la vertebració de les comarques, la generació de riquesa i la creació d'oportunitats. D'altra banda, també el centre de formació professional, que albergarà una inversió important en un sector per a nosaltres estratègic. La primera promoció d'habitatge públic de la Generalitat Valenciana en 10 anys és per a Gandia. La ciutat serà, juntament amb Alacant, una de les dues afortunades en aquest impuls de la Generalitat Valenciana per posar al mercat una promoció d'habitatge públic i de lloguer a preus assequibles. A més, les de Gandia seran referents en ser arquitectònicament singulars. Serà gràcies al concurs d'avantprojectes de noves promocions que servirà per a la construcció de 70 vivendes al carrer Montúber número 60, al barri de Santa Anna, davant del futur Palau de Justícia. En concret, en una parcel·la d'una superfície de més de 1.900 metres quadrats, amb una edificabilitat aproximada de 7.000 metres quadrats i una inversió per part de la Generalitat Valenciana de més de 9 milions d'euros. El vicepresident i conseller d'Habitatge, Héctor Llueca, ha presentat este mateix matí a Gandia el projecte guanyador al que s'han presentat 38 ofertes. El projecte seleccionat es diu Rubic i és obra de la UTE Ignacio Serra Fernández Miranda e Ignacio Murat Sant Jordi, que el conseller ha qualificat com una proposta arriscada, valenta i molt interessant des del punt de vista arquitectònic. Aquesta proposta rebrà de premi 12.000 euros com a part de la contractació, mentre que pels altres projectes finalistes hi haurà un premi de 5.000 euros. Héctor Llueca ha volgut destacar l'aposta del Consell per l'Habitatge Públic després d'una dècada buida. Una acció que arriba al moment precís, atès que estem immersos en un temps d'encariment de preus i lloguers que no estan a l'abast de la generació més jove. Però sobretot en allò que fa referència a garantir el dret a l'habitatge per als col·lectius que més ho necessiten. Estic pensant especialment en la nostra joventut. Crec que vivim temps difícils i que l'administració li té que estendre la mà als joves i que una manera de fer-ho és precisament aquesta, amb una dotació de parc públic que es doni la certesa de que van a poder forjar el seu projecte de vida i que van a poder treballar pel seu pervindre. L'alcalde José Manuel Prieto ha ressaltat que estos 70 habitatges públics continuaran impulsant el barri de Santa Anna perquè siga de primera. El socialista recorda que Gandia és una de les ciutats que té més habitatge públic, però també la que més necessita, i ara esta promoció serà referent. De vivendes que són referents, arquitectònicament molt singulars, innovadores quant a la manera de concebre la convivència en l'espai públic i la vida interior en els habitatges, disponibles per a tots aquells que necessiten una vivenda pública de lloguer, que ve a incrementar, com deia, aquest parc de vivenda exemplar. L'objectiu és el de sempre, enfortir el nostre mercat de vivenda i en aquest cas també continuar fent de Santa Anna un barri de primera. La Diputació de València ha ret homenatge als bombers del Parc de Gandia pel seu recent campionat del món d'escarceració i trauma. L'equip ha estat present a la institució provincial, on ha rebut les felicitacions del president Toni Gaspar, a més de la vicepresidenta i presidenta del Consorci Provincial de Bombers, Maria Josep Amigó, i el diputat Vicent Mascarell. Un títol mundial aconseguit a Luxemburg que se suma als anteriors, ja que recordem que els bombers de Gandia han estat diverses vegades campions d'Espanya i subcampions del món en ocasions anteriors. El cap de l'equip guanyador de Gandia, Vicent Sala, ha explicat que estos dies, durant les tres pròximes setmanes, van impartir cursos sobre les noves tècniques d'escarceració a tots els bombers de la província de València. Un títol que avala la seva experiència i que ara serveix per a compartir-la amb els companys del Consorci Provincial de Bombers de València. Al final, tener un equilibrio en los tres ítems, que son el de mando, el de equipo técnico y el de sanitario. Las maniobras eran complicadas y nosotros intentamos hacer lo mejor que podíamos en cada una de ellas. Entonces, pues bueno,
al final por puestos y por ser los más regulares, pues nos hemos llevado el primer premio. Per cert, que els bombers del Parc de Gandia rebran en esta edició el premi Grupo Radio Gandia en la categoria especial. La gala de reconeixement serà el pròxim 4 de novembre en el Teatre Serrano de Gandia. La policia local de Gandia compta amb una associació ACUDE, Associació Cultural i Deportiva, amb la qual duen a terme projectes que mostren aquest costat més humà, de major implicació i compromís social. ACUDE està al costat de projectes socials i solidaris. Un dels últims projectes ha sigut col·laborar amb Astea Safora, associació de persones amb trastorn de l'espectre autista, organitzant un torneig de pàdel per a recaptar fons. Un projecte que es va aprofitar per elaborar un protocol d'actuació policial a l'hora d'atendre situacions amb persones amb TEA. Vam fer un cicle formatiu, una jornada formativa, on membres de l'associació es van apropar un poc més per a, com tu has dit, sensibilitzar-nos davant les actuacions en aquestes persones. I són diversos els projectes en els quals treballen els policies d'ACUDE, com ara una setmana esportiva i un cicle anomenat Microcafé. El 4 d'octubre al 14 anem a fer una setmana esportiva, en el qual, per exemple, el més destacable que hi ha potser és el campionat de tir, que fem triangular també en Policia Nacional i Guàrdia Civil d'ací de Gandia. El fem a la nostra central, en la galeria de la central de la policia local de Gandia. Farem també campionat de pàdel, campionat de dardo i alguna cosa més se mos ocorria, no, Toni? I volem encetar també un cicle que l'hem nomenat Microcafés, que és no és una conferència, sinó una reunió amistosa fora de l'àmbit policial, correcte, una xerraeta distinguda, on convidarem a persones rellevants que puguen aportar-nos alguna cosa. La jugadora de voleibol professional del Grau de Gandia, Paola Martínez Vela, ha anunciat ja quin és el seu nou equip per a la propera temporada. S'embarca en una aventura per l'estranger, en concret a Xipre, on l'actual campiona de Lliga i de Copa de la Reina i també subcampiona d'Europa intentarà donar-ho completament tot en el Olimpiada Neapoleos, equip que disputa la màxima competició del voleibol femení xipriota. Després d'aconseguir quasi tot en el club Volei Ares de Tenerife, és moment de donar el salt al volei internacional. L'Olimpiada Neapoleos acabava la passada campanya en segona posició en Lliga i caïa en les finals per el títol nacional. Això sí, es classificava per a disputar la final de la Supercopa, que disputarà este proper 18 d'octubre, on Paola Martínez Vela tindrà la primera oportunitat en competició oficial d'aconseguir un títol amb el seu nou equip. Jota Hernández ha patrocinado el informativo de Telesafor.